Et semblarà que és una exageració, però a Barcelona hi havia moltes ganes dels jocs. A Barcelona hi havia moltes ganes dels jocs, de les persones, però després també a l'alcalde Maragall en aquell cas, va fer que encara hi haguessin més ganes dels jocs. Es va fer un canvi a tota la ciutat, obrint-nos al mar, la Vila Olímpica, les rondes, bueno, no cal que us ho expliqui perquè ara hi ha molts més canvis, però no són els canvis que hi havia fa 30 anys. Jo crec que tot allò va ser molt positiu. Va ser positiu. L'organització va tenir en compte que s'apreciava molt que hi hagués uns jocs que fossin, no et diré com els de Los Angeles, perquè havia sigut una altra història, però que hi haguessin uns jocs que fessin recordar, que fessin valdre Barcelona com una ciutat bona a tot el món. Van situar el joc, van situar allò que es deia típic, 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 Barcelona al mapa. No se sabia on estava Barcelona, jo suposo que hi havia molta gent que sí ho sabia, però ja, després hi havia molta gent al món que no sabia on estava Barcelona. I en canvi, me cachis, des del moment dels jocs, tothom sap, vagis per on vagis del món, tothom sap on està Barcelona. Bueno, diré que fer les coses ben fetes va ser un element bastant important, no? Tenint en compte el que volia la ciutat, per un costat, que és el que ja he dit, però després tenint en compte el que es podia fer per les federacions esportives, pels esportistes, pels comitès olímpics nacionals, per tot el que va tenir que veure amb que els Jocs fossin un èxit. No només va ser la ciutat de Barcelona, sinó que van ser els atletes, no només els de tot el món, sinó els atletes espanyols, que n'hi havia molts que abans no sabíem ni qui eren, no pensaven que eren poca cosa, i me cachis, a Barcelona van donar un resultat esplèndid. I bueno, la valoració que em va fer tothom, crec que és això, vull dir que tothom va participar, ja dic, no només Barcelona, sinó els esportistes, les federacions, els comitès olímpics nacionals, de fet, tots hi van participar. Jo no et sabria dir exactament quants, però jo crec que tots hi van participar. Aviam, la cohesió social entre tots els elements va ser positiva per l'organització. La meva, concretament, jo crec que vaig donar de mi tot el que podia i volia donar. Tot va ser molt, molt oficial, no hi va haver cap cosa que no estigués feta tal com es pensava que s'havia de fer. I no sé com acabava d'explicar, vull dir, la meva particular, com la de tothom, no va ser res especial. Jo hi ha una cosa que per mi ha sigut molt, molt important, que va ser l'actitud que va tenir l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, i a mi això és una de les coses que, després de veure tot el que ha patit, pobre home, és una de les coses que, aviam, no és una vivència positiva, és al revés, és una vivència molt sentimental, però veure com una persona que va ser capaç de guanyar-se l'estimació de tothom, de fer que tots fessin el que ell pensava que s'havia de fer, de fer-ho ben fet, i després trobar-te la situació en la que es troba ara, no? I és trist. És l'única cosa trista que jo diria que a mi em recorda els jocs. Però tot l'altre va ser molt positiu, molt alegre, molt entretingut, molt vam viure amb gent de tots els països. Vam estar treballant amb uns, amb uns altres, per fer les coses perquè tothom estigués satisfet. I després trobar-te amb la situació, veient com m'està vivint ell ara, diries no fa gaire, bueno, fa gaire, sí que deu fer gaire ja, perquè els anys no passen en va, però és el pitjor record, l'únic record dolent que hi ha dels Jocs. Mira que tots els altres són positius, esplèndids, fabulosos, però me cachis. Mira, ara que dius de quines vivències, a la sortida quan es va acabar la cerimònia inaugural,
No sé si recordareu vosaltres, vosaltres sou joves i potser no recordareu, però allò que va dir el Samarang de The Best Games Ever. Clar, imagina tu, el Pasqual trobar-se amb allò, suposo que s'ho esperava, però ningú ens esperava tant, amb tanta emotivitat com ho va dir, no? I doncs estaven sortint, tots sortíem tal com estava situada, ja estàvem pel mateix lloc, i sortia també el que havia sigut president d'Itàlia, no sé si era el nom, però l'ha perdut. I el Pasqual van acabar allà, entre el Pasqual i la Diana, van anar cap allà a agafar-lo i a portar-lo al cotxe on estava, perquè era una tonteria, però és una cosa molt emotiva. Jo veure que hi ha algú que tot i celebrar el que havia sigut de bo, veure que veuen algun petit problema i van allà a jugar. No? Això és una de les coses... Mira, hi ha moltes emotives, però si te les expliques totes, doncs estaríem aquí fins demà i encara no hauríem acabat. Aviam, la meva funció era molt general. Compte que treballant amb el conseller delegat, al final hi havia tres direccions generals. Direcció d'esports, direcció d'informàtica i direcció de personal i tot això. Llavors, tots aquests directors generals tenien la seva responsabilitat. Però el conseller delegat tenia responsabilitat de tot, però després de totes aquestes àrees que no estaven adjudicades en una d'aquestes àrees concretes dels directors generals. Llavors, a mi el que em tocava era justament ajudar a fer la feina que el conseller delegat no podia fer amb aquestes àrees que no depenien de les tres direccions generals, ni d'esport, ni d'informàtica, era una altra història. Doncs, per exemple, les relacions amb la radiotelevisió olímpica. La radiotelevisió no depenia de cap d'aquests directors generals. En canvi, el senyor que portava la radiotelevisió olímpica sí que depenia directament del conseller delegat. Les relacions amb el COI, amb el Comitè Olímpic Internacional, jo em vaig entendre molt bé durant tots aquests anys amb la secretària general del COI, la senyora, no sé si us han parlat, la Frances Schleifer. Em vaig entendre molt bé amb els comitès olímpics nacionals, que també depenien del conseller delegat, amb les federacions internacionals, el que eren els presidents de les federacions, no la feina de les federacions, que sí que depenia d'esports. La meva àrea era molt general, però no concreta. Com que era tan general, doncs, un dia estàs aquí, un dia estàs allà. Vaig estar, per exemple, a Nova York negociant els drets de televisió amb la NBC. No he tornat a negociar un contracte tan important en la meva vida. Els 500 i escaig de milions de dòlars d'aquella època, que a més eren moltíssims diners, doncs bueno, estava amb el Manolo Romero, que era el de la Ràdio Televisió Olímpica, un advocat que ens havien posat els del COI, perquè era un advocat americà, perquè necessitàvem un advocat també per això, i jo per els continguts del que els havien de donar a canvi de la seva feina. És a dir, que la meva feina va ser... És molt difícil de concretar, va ser molt, molt, molt generalista. Ja et dic que anar a totes les reunions de les... Cada any o cada any i mitja, no recordo exactament, però hi havia reunions del Comitè Olímpic Nacional amb els membres del Comitè Olímpic i anar doncs, una vegada al Japó, l'altra vegada a no sé on. Sempre vam estar donant voltes per tot el món per aquestes coses. I la responsabilitat de que nosaltres, de que el cop quedés bé, era meva. Bueno, era meva. Era del conseller delegat, però el conseller delegat delegava moltes coses perquè no podia fer-ho tot. Saps què passa? Com que van ser 5 o 6 anys d'evolució, costa molt de concretar el que tu m'estàs preguntant, quina és la cosa més... l'evolució. Jo crec que el canvi, jo crec que... Bueno, sí, clar, jo havia treballat... Jo soc... Després no cal que ho posis, però jo soc economista, havia treballat en un banc, havia fet diverses coses, i de sobte em vaig trobar amb... Vols treballar en jocs? Sí. Llavors, clar, les aplicacions que podia fer jo com a professional eren unes completament diferents de les que jo havia fet fins llavors. Després he tornat una altra vegada, vaig tornar una altra vegada cap al sector financer, però bueno, com comences fent moltes coses sense saber, i això és una cosa que sí que pot ser molt important, que comences fent les coses i com que no saps com anirà al final, estàs començant a fer una feina
per algo que passarà d'aquí 5 o 6 anys, però dic, bueno, jo estic fent el que crec que s'ha de fer, però i després com t'hi trobes? Què pot passar després? Vam estar concretament a dos jocs anteriors, als jocs de... els dos que hi va haver el repassom del 92, el 88, vam estar a Calgary, uns jocs d'hivern, vam estar a Seul, uns jocs d'estiu, per fer-te una mica una idea del que feies, per què ho havies de fer. Perquè, bueno, estàs fent una feina, però quan arribi, quan tot això hagi acabat, què haurà passat, no? I jo crec que tot va ser positiu, o sigui que no hi va haver, jo crec que no hi va haver cap fallada d'aquestes, home, suposo que sí, pifiades, tots en fem i tots en farem i tots n'hem fet, no? Però una pifiada gran, jo crec que no hi va ser. Jo crec que va ser pensant sempre en el que estàs fent ara, per què ho estàs fent si no passarà fins d'aquí 4, 5 o 6 anys. Però, bueno, l'haver anat pels jocs anteriors va ajudar i el COI, en aquest cas, la persona que he dit abans, la senyora Zweifel, també va ajudar. Perquè ella havia viscut més jocs anteriors i, bueno, si demanaves ajuda, et senyalaven o t'ajudaven indicant una mica si feies alguna cosa que es podia fer millor. Per un costat, una cosa molt positiva que bueno, vosaltres que sou joves no sabeu valorar, però Barcelona es va obrir al mar. Barcelona tenia... hi havia les golondrines, que deia un passeig que portaven els diumenges pel matí, portaven una volta per la platja del mar i tornaven cap a terra, però Barcelona estava tancada al mar. Hi havia tots els edificis aquells que, no sé com es diuen, però aquells edificis que estaven, que bordejaven el mar. Era una ciutat marítima, hi havia barcos que anaven a Mallorca, però no vivíem del mar, no existia el mar. Les platges, això... Bueno, vosaltres no sabeu el que era Barcelona sense platges, però ara veus un diari d'avui del que va passar diumenge, dissabte, diumenge a la platja, i dius, com és possible que això abans el mar era el mateix, però no existia? Doncs què va guanyar? Quines són les diferències que hi va haver amb els jocs per la ciutat? Home, el canvi va ser, ja et dic, molt, molt positiu. Jo crec que la gent, això, la gent que vivíem i continuem vivint a Barcelona, ho valorem. No crec que hi hagi gaires que no considerin que això va ser positiu. I et dic, primer, l'obertura del mar. I després, la Vila Olímpica. Això és el que era. Allò que tot eren fàbriques, allò. Bueno, dir les fàbriques que eren, perquè ni me'n recordo, però tot eren fàbriques. Poble, no tot això, tot eren fàbriques. I després, la ronda de dalt ja hi era, però la ronda de dalt, el poder donar una volta. Escolta, la ronda d'art, i després hi havia una altra cosa, que ara que estàs parlant de les rodes de premsa que feia un membre del COI, un membre suec, que era el president que ens controlava, diem que ens controlava a nosaltres, el Gunnar Eriksson. I aquest sempre parlava dels moviments de Barcelona, com que hi havia la Vila Olímpica, hi havia a Badalona hi va haver la Vila dels periodistes, deia... Ell adjudicava el que era la ronda i després deia la pota sud i la pota nord. Jo, quan, a vegades, per dematí, que sento la ràdio i em sento dir la pota sud i la pota nord, no sé què venen d'això, vinga, xis. I això no ha marxat mai del cap, de la pota sud i la pota nord, perquè les rondes són les rondes, però després per anar a Badalona o per anar a l'aeroport necessitaven dos potes diferents. Escolta, són tonteries, si tu vols, però que la ciutat va viure... un canvi, jo crec que molt, molt positiu, sí. Ja et dic, per mi l'obertura al mar, això va ser el nou mas. Després, clar, la ronda, el poder-nos moure per la ciutat tranquil·lament d'un costat a l'altre, amb una facilitat que, bueno, ara no existeix perquè han canviat tantes coses que tot també això ha canviat, no? El moviment ha canviat, però en aquest sentit, ja et dic, jo, per mi són coses que van ser molt, molt bàsiques, molt importants. No t'ho dic jo perquè treballes per a l'organització dels jocs, sinó que com a ciutadana de Barcelona t'ho estic dient.